El nou Super 3 ja és aquí. Per als més menuts, S3. Som els més divertits i juganers. Soc aquí! Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si. Ens agrada la música. Aprenem amb les cançons i som curioses i aventureres. Som els teus millors amics. 1, 2, 3, 4, 5, nom de blocs. 1, 2, 3, 4, 5, nom de blocs. I tots plegats muntarem un bon cacau. Soc S3. S3. Tot un món a les teves mans.